Sí, és que és... Bueno, surt pla, evidentment. Surten d'altres que no farem allò, spoilers ni d'allò, però clar, continuament sempre hi ha el sentit aquest de treballar en part amb material humà real, en el que, clar, a partir de la tarda del segle del 34, les avaluacions de tots poden ser diferents a les que van ser reals, a les que coneixem nosaltres. És a dir, el pla, com hauria actuat el pla si s'hagués proclamat la República Catalana el 34, segur, necessàriament, d'una manera molt diferent a com va evolucionar amb la línia natural de la cosa. Per tant, les possibilitats podrien haver sigut moltes, però el que sembla evident és que tampoc aquest pla així és més reaccionari, més conformista, més ranci que pots trobar als anys 60 o 50 o 40, hagués sigut diferent. No sé si el que he dibuixat jo és el més versemblant, però podria haver estat. És un pla que escriu narrativa, és un pla que fa novel·les, és un pla que no és el pla aquest una mica encapsulat que trobem després de la postguerra. És un pla més home d'acció, més curiós, més... Et fa una mica de por, no? Allò de que, clar, agafes aquesta figura que, vulguis o no vulguis, és allò d'agafar un mite i reconvertir-lo. Per aventura aquí hi haurà gent que dirà, no, el pla, no, intocable, no es pot fer això, perquè és un dels escriptors més estudiats, tesis doctorals, amb no sé què articles, hi ha molts de planistes, diguéssim, en el món, que igual... Això, no? Vull dir que quin és el repte d'agafar aquesta figura i col·locar-la? No és cap repte especial, és una novel·la, és una pura ficció. Jo no faig una tesi sobre un pla que no existia, jo faig una pura ficció sobre un pla que no va existir. Per tant, els planians i guardians de les essències i de doncs ho han de llegir estrictament, si volen, com una novel·la, i si sospiten que no els agradarà el pla que hi apareixerà, doncs que no la llegeixin. Tan senzill com això. Llegir una novel·la és un acte de voluntat, sempre. Però jo no crec que trobin allò, en fi, arguments per odiar la novel·la perquè surti el pla. Penso el contrari, no? Els planians hi trobaran un pla positiu, un pla més còmic, potser més irònic, diferent, alternatiu, no, en qualsevol cas. L'altre gran escenari de la novel·la és Madrid, un Madrid molt concret, un Madrid de postguerra, pura i dura, una altra postguerra en aquest cas, on també han passat coses com per exemple Franco agafa un avió i l'avió peta, vaja, diguéssim que les circumstàncies polítiques són diferents, potser en un moment donat dius mossèn Ferraz es planteja que tal volta no hauria hagut de fer l'atemptat, perquè el que ve després és pitjor encara, però sí que hi ha una reconstrucció d'aquest Madrid de postguerra, d'aquest Madrid gris, etc., que suposo que ha comportat una feina important de recreació. Relativa, no? Més de plausibilitat geogràfica que de documental, perquè per sort o per desgràcia la imatge aquesta del Madrid franquista de postguerra doncs és una cosa que ja tenim molt incorporada com Madrid, com de Barcelona, no? Aquesta grisor, els autos amb gasogen, no? La policia, els tocs de queda, els talls a la llum, això imagino que és relativament fàcil d'incorporar-ho, doncs, perquè forma part del bagatge aquest de la visió que tenim de les grans ciutats que hem patit. Tot i que no hi ha una postguerra estricta, perquè en Madrid no hi ha... però sí que hi ha una